Després seguiríem ja el dimarts 27 amb un muntatge bastant interessant que fa el Teatre Magatzem de Tarragona i que el fa aquí a la Raval Robuster, al local de la Germandat de Sant Isidre i Santa Llúcia. Això és de resultes d'una col·laboració que des de l'abril tenim Òmnium Baixcamp, que és el primer Òmnium que ha signat un conveni de col·laboració permanent amb la PENC, l'Associació de Professionals en Llengua i Literatura Catalana. I un dels fruits d'aquesta col·laboració que aquesta entitat amb seu a Tarragona va signar amb nosaltres és aquest contacte que hem fet amb aquesta gent de Tarragona que vindrà a fer aquest muntatge sobre Mercè Rodoreda de l'obra de Flors, de Flor Desesperada. Llavors hi ha una música especial que ha creat el Conrad Sató, hi ha una direcció de Sergi Xirinacs, hi ha actrius com Josepa Urbano, vull dir que l'espectacle promet i durarà això, una hora. Seguiríem amb una altra ruta, però diferent, perquè aquesta és només pel nucli històric de Reus, si vols donar algun detall. Sí, és pel nucli històric i aleshores també fa referència a alguns elements del patrimoni històric local i així com en l'anterior els textos tots són de Joan Puig i Ferrater, en aquest cas no, són textos d'autors reusencs però de gent actual i que encara està entre nosaltres com d'autors ja que fa anys que ens van deixar. El dilluns 3 inaugurem l'exposició que fem amb el Centre de Lectura sobre tots els guanyadors de la nit de Santa Llúcia d'aquests 57, els primers 56 anys, perquè ara serà el 57 i clar, no se sap. Però de tots aquests primers anys farem una exposició que hem tingut molta col·laboració de l'entitat que presideix el Jordi Agràs. L'Arxiu Municipal i Carrutxa també s'han volgut sumar amb aquestes entitats que ens han ofert la col·laboració i aleshores, concretament, el dia 3, el dia 3 es farà la inauguració, però del 3 al 14 hi haurà a l'Arxiu Municipal una exposició sobre temes referits a la devoció popular i els aspectes més lligats amb la tradició de Santa Llúcia i que es titula així, 13 dies per Nadal, volem dir, falten 13 dies per Nadal. I si fem un salt cap al dia 10, que després tu expliques la resta, però també a l'Arxiu Municipal sobre aquesta temàtica d'aspectes relacionats amb la tradició de Santa Llúcia aquí a Catalunya, el Ferran Sobranyes ens en farà una conferència. Llavors el dia 4 fem un acte a Cambrils, hi ha hagut un canvi de lloc d'última hora, en lloc de ser els instituts com diu el programa, si poguéssiu esmentar que es farà el cinema a la Rambla de Cambrils. El dia 4, en horari escolar, hi assistiran els escolars de secundària de Cambrils, hi haurà les editorials i hi haurà un espectacle. Encara no podem dir qui el farà, però per exemple l'any passat va haver-hi el Toni Albà i va tenir molt bona acollida per part de la gent jove. Es donaran els dos premis d'aquestes edats, el Folchi Torres i el Joaquim Ruïna. Si em deixes afegir un petit parèntesi, és que en aquest acte institucional del 14 també tradicionalment la seu de l'Òmnium ha diversificat aquests premis de narrativa infantil, juvenil, sempre ho fa fora de la nit pròpia de Santa Llúcia. Per tant, aquest seria també un acte institucional com el del 14 i aprofita per fer-la, no com en aquest cas a Reus, que serà la seu de la nit de Santa Llúcia el 14, sinó per fer-la en una població de la comarca.